Fitxes i bueno.
faré a càmera ràpida i us ensenyaré quin és el resultat. És petitó, però bueno, alguna part m'ha costat. Ara enganxo aquesta part que està m'ha costat una part, bueno, però mica en mica ja vas veient les peces com va tot. Ara això va aquí i ara sí, última peça. Doncs, com veieu, així quedaria aquest puzzle dels Nens de Mataró. Doncs fins aquí aquest vídeo on he obert el paquet que m'ha enviat robafaves.cat, ja que vaig ser el guanyador del segon premi del sorteig dels 10 anys de Robafaves, que vam fer en col·laboració de Fastiari i Motomart, i que a mi em va agradar molt. Va ser un orgull per mi poder-lo guanyar i espero que feu molts més anys, perquè aquesta samarreta és preciosa, aquest puzzle m'ha encantat i l'àliga està molt xula, al igual que la mumerota. I res, espero que us hagi agradat aquest vídeo on he obert aquest paquet. I en recordeu-vos, subscriviu-vos, doneu-li like, toqueu la campaneta, compartiu-lo amb els vostres amics i ens veiem als següents vídeos del canal Vaipolete el Geganter. Adeu!